Soc la Sílvia López, soc delegada de l'Associació de Donants de Sang del Vallès Oriental a la Llagosta i em vaig fer delegada, em vaig fer voluntària perquè jo era donant fins que un dia vaig haver de deixar de donar per una operació, una craniectomia, i em va fer tanta ràbia que vaig decidir que si no podia donar sang, d'alguna manera faria que les persones poguessin donar. Donar sang és important perquè hi ha una necessitat real originada per l'activitat hospitalària. Aleshores, es calcula que aproximadament cada dia es necessiten al voltant de 1.000 donacions de sang diàries a tota Catalunya. Aleshores, el motiu principal és aquest. És un lema que és una realitat també, que és perquè cada vegada que una persona dona sang, aquesta bossa de sang donada va al banc de sang i teixits, que és qui la guarda i qui la manté allà fins a la seva utilització, però per utilitzar-la primer s'ha de fer un procés que s'ha de separar aquesta bossa en 3 components diferents. Aleshores, de cada donació es treuen glòbuls vermells, plasma i plaquetes. I cadascun d'aquests components es transfondrà després en situacions diferents a persones diferents. Per això es diu que d'una donació es salven 3 vides. A les campanyes de donació de sang, abans t'havies d'inscriure per la pàgina web, ara encara es fa, perquè així hi ha una previsió de les persones que vindran aproximadament, però avui dia ja es pot venir de manera espontània com abans de la Covid. Aleshores, si una persona vol donar sang, ha de tenir en compte que ha de ser major de 18 anys, ha de pesar més de 50 quilos i ha de tenir un bon estat de salut en general. Aleshores, la persona que vol donar sang, simplement, si compleix aquests requisits, hauria de venir aquí al Centre Cultural i el primer pas és omplir un formulari de preguntes perquè, tot i que sigui una persona que és donant habitual, la situació de les persones va canviant. Pots estar pendent d'una operació, pots haver patit alguna malaltia X, pots haver viatjat fora a un país on hi ha malalties que es poden transmetre per sang i aleshores has de tenir un temps, esperar un temps fins que puguis donar, etc. Aleshores, en aquest formulari hi ha una sèrie de preguntes que has de contestar i aleshores es fa una entrevista amb el metge. Et fan una mesura de la pressió, et miren l'hemoglobina i si compleixes tots els requisits pots donar. A veure, la gent que dona sang per primer cop, quan fas el pas, normalment és o bé perquè tens referents que són donants i hi ha això està com instaurat a la família o també perquè has vist l'altra part, també perquè has vist la part de malaltia o de transfusions o de la necessitat. Aquestes són les dues que són les més. I després hi ha gent que és solidària, que volen ajudar i que volen fer un bé i simplement és aquest impuls de saber que ajudes a una altra persona. Les persones que estiguin pensant en donar sang, que no ho han fet mai, que tenen el dubte i tal, jo els diria que ho han de provar. Ho han de provar perquè moltes vegades la gent pensa que donar sang serà d'una manera i quan donen veuen que és molt més fàcil i molt més senzill del que s'havien imaginat. A vegades molta gent té por a les agulles, que és una por real, i aquí hem vist persones que han vingut a donar amb por a les agulles i al final han donat i surten contents. Però sobretot que ho han de provar perquè han de veure quina sensació tenen, si tenen alguna idea que està al seu cap que pensaran que es marejaran o que vinguin, que ho provin i veuran, ho podran experimentar. Sí, és totalment, és 100%, perquè clar, aquí les donacions de sang, hi ha altres països que són remunerades. A Espanya la donació de sang no és remunerada, llavors la gent que ve a donar sang ve perquè vol fer-ho, no té cap incentiu, cap regal, cap cosa després que tingui una compensació de cap tipus, simplement és perquè ho vol fer, vol ajudar i prou.
El que sí li donem és les gràcies per fer-ho. Les estadístiques que ens passen cada any des de l'associació varien molt poc, molt poc. Normalment el gruix del perfil de donant seria una persona entre 35 i 55, podem dir, que és aquesta edat, i normalment venen més dones que homes. O sigui, les dones, tot i que podem donar menys vegades a l'any que els homes, donem més. Aleshores, aquest és un missatge pels homes, que es posin les piles. Normalment, la veritat és que hi ha una bona resposta. Normalment, tret d'alguna vegada que hi ha hagut alguna punxada gran perquè tot anava en contra de la donació aquell dia, no? Però normalment la gent de la Llagosta acostuma a respondre bastant bé. Tenim donants fixes que no fallen, a campanyes fan totes les donacions que poden fer a l'any i la veritat és que veiem també que la donació va passant de pares a fills, no? I sempre, a totes les campanyes, tenim donants que ho fan per primer cop, persones que venen per primera vegada, a totes les donacions, totes les campanyes, o sigui que bastant bé. Sí, ja des de fa uns 3 anys o així ja s'ha posat la donació de plasma fixa en les campanyes quan venen aquí. Abans la donació de plasma només es feia a les sales fixes dels hospitals, però hi ha una necessitat de plasma que a Catalunya encara no som autosuficients, aleshores des del banc també es promocionen les donacions de plasma arreu dels pobles. Aleshores, són donacions diferents perquè la donació de sang es fa directament del braç a la bossa. La donació de plasma va amb una màquina de plasmafèresi, és un separador cel·lular, i aleshores és una donació que dura més temps i ha d'anar molt agendada, no pot venir una persona espontàniament a donar plasma perquè va amb la màquina. I després la donació de medul·la òssia és un procés que és totalment diferent perquè aquí a la Llagosta i a les campanyes arreu dels pobles no es fa donació de medul·la òssia, el que es fa és que la gent es pot fer donant de medul·la òssia, perquè tu primer has de fer-te donant i el teu mapa cel·lular, la teva identitat cel·lular, hi ha un arxiu que queda registrat per quan alguna persona que necessiti un trasplantament de medul·la òssia sigui compatible amb tu, aleshores seria quan et trucarien i es posaria en marxa la donació de medul·la òssia. Però el que es fa a les campanyes així són apuntar-se a ser donant de medul·la òssia, apuntar-se al registre, que és una cosa diferent, però és molt important. En el que són les campanyes, les delegades el que fem bàsicament és donar suport, acompanyar els donants quan venen, si tenen algun dubte a l'hora d'omplir el formulari que no saben com ho han de fer, els acompanyem aquí. Si tenen pressa i poden passar davant d'algú, fas una mica que tothom estigui, intentem. Això el que és la campanya física. Per altra banda, el que fem més és fomentar i fer divulgació a xarxes socials. Intentem que la gent conegui què és la donació de sang i que a través de les xarxes el missatge arribi a més persones. També fem un taller a les escoles que anem a fer un joc i passem una presentació de PowerPoint perquè els nens i nenes, al final, si ningú els explica què és la donació de sang, quan siguin grans tampoc no ho coneixen. Aleshores, la idea és que coneguin la donació de sang i que quan siguin grans escullin si volen fer-ho o no. Hi ha èpoques de l'any que són bastant dolentes per la donació de sang, que acostumen a ser períodes vacacionals i a l'estiu. Aleshores, hi ha una marató que es fa sempre, que és a principi d'any, sempre es fa una marató perquè les vacances de Nadal, tot el període de Nadal, totes aquestes festes, fa que les donacions caiguin i s'han de remuntar. A Setmana Santa, a l'estiu sobretot, és un moment difícil
Però bueno, es van fent campanyes extra per anar reposant, diguem, no, les reserves. Normalment cauen un 25% en aquestes dates. Fa un temps vaig fer un directe amb una veïna d'aquí del poble que, bueno, gràcies a la donació de sang i gràcies als professionals que l'han operat i als hospitals i de més, no? Però va passar per diverses operacions greus. En una d'elles va patir una hemorràgia postoperatòria, o inclús no sé si va ser postoperatòria o dintre de l'operació, i van haver de posar-li moltes bosses de sang, 8 bosses de sang en 30 minuts, perquè allò no recuperava. Aleshores, clar, al final dius, és que si a aquesta persona no li haguessin fet aquestes transfusions en aquell moment, potser no ho hauria superat. Jo crec que, de fet, el sistema està així perquè és el banc de sang qui fa tota l'estadística, qui prepara a quins pobles van, quantes vegades van, segons la necessitat. Clar, nosaltres no tenim les dades ni tampoc fem aquesta tasca de fer l'agenda, no? Aleshores, per potenciar i així, a vegades trobo a faltar els flyers d'abans, els flyers, els cartells grans, perquè tot es redueix molt a xarxes, i és veritat que les xarxes mouen molt, però al final també el boca a boca, el parlar amb els comerços, el tenir potser una pancarta gran, la publicitat en aquests pòsters de l'Ajuntament, tot això al final també ajuda. I estem a disposició de qualsevol que tingui preguntes, dubtes, ens poden escriure per xarxes i resoldrem el que podem.